Avui aquesta sessió serà curta, serà una hora i mitja o una hora i mitja, dues, i tractarem exclusivament el tema d'interoperabilitat de sistemes, el rol dels estàndards d'identificació globals. En principi, també la taula rodona l'havia de moderar l'Anna Zúñiga, que en darrer moment ha disculpat la seva assistència. El que faré serà jo presentar els tres ponents, ells mateixos faran les seves presentacions i després hi haurà un torn de paraules. Només una cosa. L'altre dia, com a introducció a la taula, l'altre dia la gent de comunicació de la casa em demanava que expliquessi el títol aquest tan llarg que significava. Jo els hi vaig explicar. Si vas dir que cada cop els sistemes d'informació estan més interconnectats i això exigeix que s'adoptin estàndards per identificar de forma unívoca els diferents elements implicats en la recerca, els investigadors, els articles, les revistes, els organismes científics, els agents finançadors, etc. És a dir, ara parlarem d'això, d'interconnexió, d'interoperabilitat entre sistemes d'informació i d'estandardització d'identificadors. Qui ho farà això? Doncs ho farà, en primer lloc, Pablo de Castro. Pablo de Castro és responsable de la unitat de sistemes de gestió de la informació científica de Grandeur Limited, amb seu a Edimburg, Escòcia. És expert en accés obert, repositoris institucionals i sistemes CRIS. És membre de la Junta Directiva d'Eurocris, organització per a la que coordina el grup de treball de bones pràctiques i per al grup de direcció tècnica d'ORCID, iniciativa per a la qual treballa com a ambaixador en tasques de difusió. I també treballa actualment en un projecte europeu per harmonitzar polítiques d'accés obert. Consol García, la segona ponent de la taula rodona, és llicenciada en Filologia Espanyola i diplomada en Biblioteconomia i Documentació. Treballa a la Politècnica de Catalunya des de l'any 96 i des del 2004 responsable dels serveis per a la recerca a la Biblioteca del Campus del Baix Llobregat. Treballa en el desenvolupament de col·leccions especialitzades, promovent el repositori digital de la Politècnica, dissenyant programes de competències informacionals per a estudiants i assessorant els investigadors en aspectes vinculats a la publicació, drets d'autors i temes relacionats. Està interessada en els nous models de publicació acadèmica, incloent les dades de recerca de les que ja hem parlat avui de matí. És membre de diferents organitzacions i està involucrada en ORCID des del gener del 2011, fins i tot abans que la iniciativa veiés la llum. I finalment, també tenim a la doctora Ana María Sastre Requena, que és catedràtica d'Enginyeria Química per la Politècnica de Catalunya, també on lidera el grup de recerca consolidat de processos de separació i tractament de residus industrials CETRI. Li he comentat abans que em feia especial il·lusió perquè és que sempre estem parlant d'investigadors i investigadors i que és la primera vegada en totes aquestes jornades que puja un investigador a l'estrada, doncs a veure què ens diu. Fa recerca en desenvolupament de processos de separació amb membranes i biopolímers reactius, temes en els quals ha publicat prop de 200 articles, la major part en revistes del JCR, i ha dirigit 13 tesis doctorals. Ha estat directora del Departament d'Enginyeria de la Politècnica i vicerectora de Política Acadèmica de la mateixa universitat. I l'any 2003 va ser guardonada amb la Medalla Narcís Monturiol de la Generalitat de Catalunya i forma part de diferents comissions d'avaluació de professorat i de projectes de recerca. Actualment és membre de la Comissió d'Acreditació per al Professorat en l'àmbit de les enginyeries a l'Agència Basca i membre de la Comissió d'Avaluació de Recerca a l'ACU Catalunya. Per tant, crec que les tres visions, tant la del Pablo, la Consol i l'Anna Maria, ens poden complementar molt bé i donar una imatge que trobo que serà prou interessant sobre aquest tema. Moltes gràcies. Bona tarda. M'agradaria fer la meva presentació en català. A més, no tinc prou coneixements. Doncs parlaré castellà. Así que buenas tardes. Muchas gracias por la invitación a participar en las jornadas. Mi intención es tratar de proporcionar una visión general de los requisitos para la interoperabilidad de sistemas, que es algo del que no hemos hablado prácticamente esta mañana, a pesar de que está íntimamente relacionado con temas como la gestión de datos. La interoperabilidad en sus dos líneas principales a nivel de estándares, los estándares de metadatos como tal, con el énfasis en CERIF,
Yo vengo como representante de Eurocris a comentar, a explicar un poco este estándar de metadatos y cómo los sistemas CRIS lo están adoptando cada vez más, de manera más generalizada. Y por otra parte, también se cubrirá la parte de identificadores. Si consigo que. Perdón. Disculpas. En el ámbito de las interoperabilidades de sistemas, la necesidad de que los sistemas hablen entre sí es el concepto clave y es tanto los identificadores globales como los estándares de metadatos armonizados permitirán que este diálogo entre los sistemas tenga lugar como tal en sus dos vertientes, tanto a nivel institucional, es decir, hemos hablado de repositorios esta mañana, están los sistemas CRIS, hay una variedad de sistemas. En la transparencia se muestra el estándar de conjunto de sistemas institucionales que se ve desde Eurocris, con el sistema CRIS en el centro, digamos, y conectado a él el repositorio de publicaciones y eventualmente un repositorio específico para datos de investigación y software. Estos sistemas han de hablar entre sí y además se trataría de asegurar que sean capaces de hablar a través de las universidades en un entorno transinstitucional, digamos. CERIF se plantea servir como estándar de comunicación entre los sistemas CRIS como tal y sabemos, tenemos otros estándares o IPMH como protocolo de comunicación entre repositorios y tenemos también instrumentos de comunicación entre internos, entre los sistemas CRIS y los repositorios institucionales. Eventualmente, las agregaciones de contenidos desde sistemas CRIS, desde sistemas de gestión de la información científica, abarcan ámbitos regionales, ámbitos nacionales y supranacionales, digamos, europeos en particular, y hay iniciativas pioneras que es apoyadas en CERIF, tratan de recopilar información procedente de diversas instituciones en diferentes países. Veremos alguna a continuación. Por otro lado, hay igualmente toda una serie de identificadores globales que tenemos en la transparencia que van a ser críticos para esta comunicación entre sistemas. Aquí hay un Wordle, digamos, con toda una serie de estándares que cubren tanto la identificación, bien de autores como es ORCID, bien de objetos digitales como es el DOI o como es Handle dentro del entorno de los repositorios y también estándares de metadatos como tal, que igualmente serán imprescindibles para establecer una conversación entre sistemas. CERIF es para sistemas CRIS, Dublin Core, MODS, METS, son estándares de metadatos muy frecuentes en el ámbito de los repositorios. Todo ello es imprescindible como un lenguaje que permitirá que los sistemas interoperen entre sí y además de ello están los vocabularios controlados, como dice la transparencia, por los cuales, pongamos por caso, todos los sistemas tendrán los mismos nombres para los tipos de documento que utilizan. De lo contrario, es muy difícil agregar nada, digamos, si cada institución llama a los documentos de trabajo de una manera diferente, no habrá ningún agregador que sea capaz de identificar que esos tipos de documentos procedentes de diferentes instituciones son los mismos en realidad. De modo que es todo un conjunto de tecnologías las que harán posible esta interoperabilidad como tal. Pasando al ámbito específico de los estándares de metadatos que permitan esta comunicación en sistemas de gestión de la información científica, sistemas CRIS, como los llamamos, hay una serie de requisitos que, idealmente, un sistema común de metadatos debería cumplir y, particularmente, CERIF, que es este Common European Research Information Format, ha de cumplir, como son una cobertura completa de la información científica, que sabemos que abarca muchos campos. Los repositorios tradicionalmente han empezado
con las publicaciones, extendiéndose posteriormente a coberturas adicionales por tipos de publicaciones, por departamentos eventualmente, pero muy infrecuente es el hecho de que cubran campos como financiación, por ejemplo, proyectos. Los sistemas CRIS sí los van a cubrir y hace falta un estándar de metadatos que proporcione el marco para describir estas entidades. Hace falta que las entidades estén conectadas entre sí, que proporcione el contexto, es decir, que un trabajo de investigación, una publicación, esté conectada al proyecto en el marco del cual ha surgido, conectada al departamento, idealmente conectada a los ORCIDs de los investigadores que lo han generado, que lo han publicado, y todo ello dentro de un mismo modelo de datos. Este modelo debería permitir diferentes perspectivas sobre una información de investigación común, idealmente dar pie a la multilingualidad, como dice, a los diferentes idiomas y permitir las traducciones. Un aspecto crítico en este sentido es el registro de la historia de los elementos que están archivados en un sistema. Normalmente, cuando publicamos un trabajo de investigación en un repositorio, tiene una fecha de publicación y esto es todo. Y sistemas como DSpace o como ePrints no están preparados para describir periodos de desarrollo de un trabajo en particular, como puede ser un proyecto. Hace falta un start date y hace falta un end date como norma, digamos, para un modelo de datos apropiado. De modo que son frecuentes las discusiones, particularmente en el ámbito de Eurocris, Dublin Core frente a CERIF como tal, Dublin Core como un estándar enormemente implantado en instituciones de todo el planeta, que no es perfecto y todos lo sabemos, pero cumple su objetivo, es agregable con OAIPMH. CERIF, por contra, es muy ambicioso, es muy amplio, pero está poco implantado y las iniciativas de agregación como tal están en curso ahora mismo. De modo que es una discusión un tanto bizantina esta de Dublin Core versus CERIF. En todo caso, la interoperabilidad como objetivo está clara y las opciones que ofrece CERIF en este sentido son inequívocas. Tiene un elemento semántico que va a permitir establecer relaciones entre los diferentes campos y tiene una sintaxis formal que va a permitir el procesamiento por máquina, digamos, que es crítico igualmente. El modelo de datos de CERIF, el global, digamos, es mucho más grande que este que tenéis en la transparencia. Esto es una simplificación de las entidades principales que contiene un modelo de metadatos muy ambicioso que pretende cubrir todos y cada uno de los ámbitos de actividad científica de una institución, empezando por las publicaciones, por los autores, por las organizaciones internas, los departamentos, facultades, etcétera, y cubriendo áreas como las facilities, las instalaciones de investigación, igualmente con su descripción en términos de metadatos y cómo se conectan. Es decir, si queremos archivar un fichero de datos, pongamos por caso dentro de un CRIS, el file estará fuera, estará en el repositorio o estará en una plataforma específica de disciplina, pero la descripción como tal puede abarcar eventualmente con qué instrumento se ha hecho ese experimento del cual ha surgido el dataset en particular, y CERIF pretende cubrir ese ámbito igualmente. Hay las entidades principales, que son las que aparecen en el centro, que son Person, Organization and Project. Son las tres main entities, las tres entidades que soportan todo el modelo de datos de CERIF y que alrededor de las cuales se configura todo el modelo completo. En la transparencia veis las diferentes entidades que contiene el modelo. Como digo, es muy ambicioso y cubre muchas áreas diferentes. Las principales las he recogido aquí. No he puesto una transparencia del modelo completo que tenéis en la página de eurocris.org o en cualquier presentación de CERIF que se hace en los Eurocris Membership Meetings, porque no se ve honestamente. Si lo pongo en una transparencia única, hay tantos campos y con tantos colorines y con un tipo de la tan pequeño que no se va a ver nada. De modo que me centro en las clases de entidades fundamentales, que son las main ones, las entidades base, personas,
incluyendo sus identificadores de autor eventualmente, proyectos y organizaciones internas, las entidades resultado de investigación, que incluyen las publicaciones como elemento crítico, al que siempre hemos prestado una atención privilegiada, las patentes también y lo que llama Result Products, el modelo que incluye datasets, incluye cualquier tipo de resultado de investigación, software, que no sea las clásicas publicaciones o las patentes. Es un estándar de metadatos que permitirá describir cualquier producto en sí. Y están puestas aquí también las entidades de infraestructura, que se llaman, que incluyen las instalaciones de investigación, los equipos de investigación y los servicios como tal, de modo que sea posible describir al detalle cualquier tipo de actividad de investigación que se haga en una institución. Como norma, en la aplicación práctica del modelo solamente se utiliza un subconjunto de todas estas entidades, que es la manera de reducir la potencial complejidad a límites manejables dentro de una institución. De modo que siempre cabe disminuir un tanto la complejidad del sistema. Aquí hay algunos datos sobre la implantación de sistemas CRIS basados en CERIF. Es decir, como modelo de datos ya hemos visto, es muy amplio, es muy bueno, pero también muy complejo. Vamos a ver cómo se traduce eso en productos reales que están funcionando en las instituciones. El país del mundo ahora mismo donde más implantación hay de sistemas CRIS basados en CERIF es el Reino Unido. Hay algunos datos aquí. La iniciativa que realmente ha empujado a las instituciones británicas a adoptar sistemas CRIS comerciales basados en CERIF es el ejercicio de evaluación de la actividad científica, el REF, Research Excellence Framework, que es este año. El año pasado fue la entrega de los datos como tal desde las instituciones. Esto es un ejercicio que se hace cada 6 años aproximadamente y es el ejercicio que traerá la financiación desde el gobierno a las universidades, de modo que es crítico y particularmente las universidades grandes, las Research Intensive Universities, no tienen grandes problemas para adquirir un software muy sofisticado basado en CERIF que puedan utilizar para proporcionar al gobierno, a los funders, una descripción comprensiva de su actividad científica. En la transparencia de algunos ejemplos, todas las grandes universidades, St. Andrews o Glasgow, Edinburgh, han implantado, de hecho, un Pure o un Converis o un Simplectic, que son los tres grandes sistemas que hay ahora mismo comerciales. En el ámbito europeo hay muchos más proyectos que están utilizando CERIF como estándar. Como norma suelen ser proyectos de ámbito nacional, porque CERIF, como decía, está muy ligado a la interoperabilidad de sistemas como tal, y la interoperabilidad es crítica cuando se intenta hacer una agregación, un portal que cubra toda la producción científica de las universidades de un país, por ejemplo. Entonces tenemos proyectos que conocéis con certeza, como Narcís en Holanda, Fries probablemente no tanto, Fries está en Flandes, en Bélgica, Christine en Noruega. Son proyectos nacionales, o bueno, Flandes regional, que agrupan toda la producción y todos los sistemas CRIS de las instituciones de un determinado ámbito regional, particularmente importantes en el este de Europa. Si veis Bulgaria, Hungría, Eslovaquia, República Checa, todos ellos tienen estándares nacionales de sistema CRIS basado en CERIF, con un énfasis muy fuerte en la transferencia de tecnología, perdón, como tal, en la traducción económica de los resultados de la investigación, que es un tema que evidentemente está de gran actualidad. Además de estos proyectos, normalmente con financiación pública, podéis ver a muchos países donde la implantación de sistemas comerciales, Pure, que es de Elsevier, o Converis, que es ahora de Thomson Reuters, es muy fuerte, Finlandia, Suecia, Alemania. En el ámbito de la península ibérica, digamos, hay estos tres proyectos que he puesto en la transparencia. El CVN es el esfuerzo de la CECIT por converger hacia CERIF el proyecto de currículum vitae normalizado, digamos, que es el instrumento más avanzado que hay en España en términos de interoperabilidad de sistemas, digamos, el que conecta
a todos los sistemas CRIS, no con un CRIS nacional, que no hay, pero sí con un sistema de generación de currículum vitae normalizado que se está certificando como tal ahora mismo en un proyecto conjunto de FECID con Eurocris. Portugal tiene este proyecto PTCRIS, que es muy nuevo, que veremos ahora una transparencia, que consiste en agregar los sistemas de gestión de la información científica que hay en el país. Los países pequeños siempre tienen ventaja, en mi opinión, a efectos de coordinar y de fomentar interoperabilidad entre instituciones, porque son menos y están más cerca, fundamentalmente, y Cataluña es un país pequeño en estos términos, y las oportunidades de integración están ahí, y está también este proyecto, el portal de la recerca, que está en curso igualmente, con el mismo objetivo de integrar a la producción científica de diferentes instituciones. En el ámbito de cumplimiento con el estándar CERIF en España, la situación hay que decir que no es muy estimulante como tal, como probablemente sabéis. Perdón. Está el proyecto de CVN, como acabo de mencionar, y hay toda una serie de sistemas de software que soportan sistemas CRIS, señaladamente Sigma en Cataluña y Universitas 21, probablemente OCU en España. Ninguno de ambos han llegado a ser CERIF compliant o a tener al menos lo que se llama un wrapping, un envoltorio CERIF que permita exportar los datos, incluso aunque el modelo de datos no sea CERIF compliant, se puede hacer un mapeo de campos que permita exportar la salida en estándar CERIF y facilitar la interoperabilidad como tal, que es de lo que se trata. CVN es una iniciativa muy estimulante como tal en este sentido, porque está trabajando con muchos sistemas CRIS al mismo tiempo, con todos, de hecho. Está la lista aquí sacada de la web del proyecto. Y a priori podría ofrecer oportunidades para integrar no solo estándares como CERIF o un CERIF wrapping, sino ORCID también, claramente. Digamos, es lo más avanzado que hay ahora mismo a nivel de interoperabilidad en España. No sé si no he pasado a la transparencia. Disculpadme, estoy con dos pantallas al mismo tiempo y si no la he puesto, esta es la transparencia que estaba comentando con la pantalla del proyecto CVN. Voy a pasar a comentar muy brevemente tres ejemplos de aplicación del estándar CERIF a proyectos concretos de interoperabilidad de sistemas CRIS. El primero es OpenAIR. OpenAIR es un proyecto que seguramente conocéis todos para integrar en un portal único europeo toda la producción que se recoja en los repositorios de la Unión Europea, en toda la red driver de repositorios. Ocurre que las instituciones que están trabajando con CRIS, en particular en el Reino Unido, que tiene sus particulares consideraciones políticas en relación con Europa, no están entrando a OpenAIR. De modo que OpenAIR ha desarrollado estas guidelines que aparecen en la transparencia para permitir que los sistemas CRIS puedan hablar con OpenAIR, con el repositorio central donde se almacenan todos los resultados de investigación que tienen los repositorios europeos, entregándolos como tal desde los sistemas CRIS, que también tienen a menudo los textos completos. Es decir, es un esquema CERIF que permita la interoperabilidad entre sistemas CRIS y repositorios para una agregación completa de la producción científica en la Unión Europea. Además de esto está este proyecto PTCRIS que he mencionado antes. En Portugal no hay excesivos sistemas CRIS en las universidades todavía, de modo que este proyecto es muy interesante porque nuevamente va a tratar de integrar repositorios y sistemas CRIS, rompiendo esta dualidad de la cual hemos venido oyendo hablar tradicionalmente con mucho componente ideológico. No son tan opuestos, digamos, sistemas CRIS y repositorios, son perfectamente capaces de trabajar en equipo como tal. Esta es una transparencia que presentó João Moreira en noviembre pasado, con los requisitos que percibe la FCT portuguesa para llegar a tener un sistema CRIS de ámbito nacional basado en DSpace CRIS, que es un estándar de código abierto como tal, que es, por cierto, el mismo que está utilizando, con esto termino, el portal de la recerca de Cataluña, donde este proyecto se presentó el año pasado en estas mismas jornadas.
se está tratando de agregar como tal la producción científica de las universidades en Cataluña a partir de la recolección de datos desde los sistemas CRIS con un sistema normalizado de comunicación que es inevitablemente CERIF. Si tenemos en cuenta que ni GREC, ni DRAC, ni Argos son CERIF compliant como tal, hará falta un modelo de datos como el que aparece en la figura que haga haga posible esta interoperabilidad de sistemas que no tienen un modelo de datos que cumple CERIF con un portal de destino, que es este el portal de la recerca basado en DeepSpace CRIS, que sí que es CERIF como tal. Esto se puede hacer, no hace falta evolucionar el sistema el conjunto de sistemas CRIS que hay implantado en la comunidad autónoma como tal, basta con hacer posible un determinado nivel de interoperabilidad poniendo este envoltorio CERIF alrededor del modelo de datos que están utilizando los diferentes sistemas. Con esto termino mi presentación, simplemente comentar que el mes que viene en Roma hay el CRIS 2014 Conference, la conferencia EuroCRIS que se hace cada dos años, donde Nuria Cuní de Sigma va a presentar el portal de la recerca y va a haber mucho debate sobre sistemas CRIS, repositorios, aplicación de sistemas CRIS a gestión de datos y espero que alguno de vosotros pueda tener interés y la posibilidad de asistir. Muchas gracias. Si hay alguna pregunta, ¿puedo contestar ahora o hacemos luego turno de preguntas? Vale. Hola, bona tarda. Vale, després d'aquesta... Se'm sent bé? Està el Miquel? Miquel, se'm sent? Sí, se'm sent? Sí, sí. Sí, vale, gràcies. M'havien dit que parlo molt fluix i que havia de cridar una mica i tinc un infiltrat en allà que m'ajudarà. Bé, la primera vegada que em van dir que havia de parlar d'identificadors, l'Anna Zúñiga, vaig pensar una mica com deia aquí el Llorenç, no? Que és això de la interoperabilitat de sistemes, doncs què voldria dir amb els identificadors, perquè hi ha gent que m'identifica amb Orkit, però formo part d'un grup de treball, jo treballo a l'UPC, com tots sabeu, per tant vaig pensar he de parlar de l'Orkit, de l'ISNI, del BIAF, del DOI, identificadors de publicacions, identificadors d'autors, identificadors de dades de recerca, de què m'estan demanant aquí, no? I després d'haver-ho aclarit una mica, ja veig que això m'ha sortit malament. Després d'haver aclarit una mica, suposo que entre molts de vosaltres sou bibliotecaris i entendreu i sabreu quins són aquests identificadors que tenim per aquí, vaig pensar que podia parlar una mica això, no? De les entitats en terminologia CERIF, entitats de recerca o actors principals en la recerca, i dels identificadors, doncs, bueno, de la mateixa manera que deia el Pablo, no? Que en el format de CERIF hi ha tres grans blocs, que serien les organitzacions, projectes, no? Pablo, decías que era projectes. Sí, sí. I autors, doncs, jo ho he posat publicacions, organitzacions, autors. I, evidentment, doncs, acabaré parlant una mica de l'Orkit, de com s'està desenvolupant una mica a nivell internacional i també pues, bueno, una mica més a prop a casa nostra. Jo us he dit que bueno, principals actors n'hi hauria molts, no sé si es llegeixen aquí, però de fet diu organismes de finançament, investigadors, publicacions, institucions, intermediaris i editors, podria haver d'altres coses. Jo m'he centrat en aquests i aquests tres principals actors necessiten dels identificadors, però no uns identificadors normals, sinó uns identificadors persistents, que voldria dir que no haurien de tenir el límit de barrera
dels editors i que haurien de ser totalment independents, no han d'estar lligats a res. Què passa amb els identificadors per a les publicacions? Per què són necessaris? I això, els identificadors per a les publicacions, de fet, són com aquells que, bueno, el DOI, que no sé, l'any 1999 o l'any 2000, vull dir que porta ja uns quants anys funcionant. El de Handle també, nascut pues, això, no? Com comentava el Pablo, per als repositoris, biblioteques digitals i altres, o els de la PubMed, PubMed Central, PubMed Europe, PubMed Central, o com totes les famílies derivades dels de medicina. Doncs els identificadors de publicacions ja porten uns quants anys, tenen una trajectòria, són identificadors persistents. Són necessaris per això que he posat aquí, les cites, l'impacte, la visibilitat, el crèdit, la preservació, per intercanviar dades i per també això, no? Migrar continguts d'un costat a un altre. I si tu trobes un article en el Web of Science que tingui un DOI, que el puguis identificar fàcilment si te'n vas a Scopus o si te'n vas a un repositori o si te'n vas allà on te'n vagis. Què passa amb les institucions, els identificadors d'institucions? Això és una pantalla, no es veu gaire bé, però ja us l'explico, de les guidelines del Horizon 2020, on aquí la institució s'identifica amb un número que en diuen PIC, que és un número per identificar la institució, un camp obligatori, que un cop has emprenat aquell camp, el sistema et reconeix, t'identifica i t'emprena la resta, uns altres camps. Aquesta seria la fitxa. Però hi ha d'altres institucions que es dediquen a crear identificadors per institucions. Una d'elles, i bastant coneguda, FundRef, no? Perquè és de la mateixa empresa CrossRef, de la mateixa aliança que han fet els DOIs, i ens anirà bé per al tema de subvencions i convocatòries. I, bueno, de fet, no sé si heu vist, aquí m'avanço una mica en el cas d'Orchid, perquè us he dit que parlaré d'Orchid quan parli d'identificació d'autor, una demanda, i molt necessària, era doncs, que a la mateixa fitxa d'Orchid hi pogués haver el camp afiliació, que ara està desdoblat en dos camps, educació, institució laboral, i aquesta llista, que és la llista que ha fet Ringel, és una, no sé si algú de vosaltres s'ha registrat i ho ha aprovat, és una llista tancada on de fet bueno, tenim moltes institucions espanyoles. De fet, Ringel té registrades com 500.000, si no m'equivoco, 500.000 institucions, i després hi ha un camp, diguéssim, departament que tothom pot escollir el que vulgui, no és un camp obert. El que volia comentar també del camp, un altre camp que es dedica a això, doncs, associacions, organitzacions, això el FundRef per al cas de les subvencions i beques. Doncs és veritat que en el cas d'Orchid i FundRef, les institucions que hi ha, si heu mirat el llistat, veureu que, per exemple, a Espanya no n'hi ha cap, o no n'hi havia cap fins fa unes setmanes que no ho he mirat, però no n'hi ha cap. Hi ha l'European Research Council, hi ha una portuguesa, una italiana i algunes angleses i canadenques, però gairebé tot és americà. Són llistes tancades, perquè és veritat que són llistes tancades, però en el cas de FundRef, si ens poséssim d'acord, podríem fer alguna cosa. Segurament podríem dir que necessitem que ens posin a la GAUR o que necessitem que ens posin al Ministeri o que necessitem... Val? Vull dir, són llistes de moment tancades, però amb una porta ajustada. I què passa amb els autors? No sé si veieu això, el que diu en el peu. Diu de dreta a esquerra, a la columna, a la fila de dalt, hi ha l'Arthur Tyler Winston, al costat el Tyler Winston Arthur, al costat el Winston Arthur Tyler, i a la columna de sota, a la fila de sota, hi ha el Tyler Arthur Winston, el Winston Tyler... Bueno, i així. Això és un... És un problema, tothom ho sap, costa diferenciar-se i aquest seria un dels problemes. Potser tu et dius igual que el veí del costat. Són dues persones diferents amb el mateix nom. En aquest cas fa referència que són tots diferents. Què passa amb els identificadors d'autor? I aquí no sé si està l'Àngel Borrego, que va fer un estudi... No sé si està per aquí. Vale, doncs l'Àngel parlava d'alguns identificadors, que hi ha alguns identificadors d'autor... I bueno, aquí, com que
l'Anna parlarà una mica de la seva experiència amb els identificadors d'autor comercials, per dir-ho d'alguna manera, amb els de Google i el Researcher ID de Thomson Reuters o el Scopus Author ID. Doncs, bueno, jo parlaré bàsicament d'Orchid, però m'agradaria això, no? Fer esment doncs, que n'hi ha infinitat. I també comentar que aquí on diu Names, Frida, Dai, Lattes, doncs, que fa referència a dos projectes nacionals, que bueno, pues, el de Gran Bretanya, el Names, que és un projecte que es va acabar el 2013, té registrats 50.000 investigadors a UK, el Frida, que és de Noruega, el DAI, que és el més conegut, perquè, bueno, primera ja la terminologia, el nom ens sona, no? De DOI, per Object Identifier, pues, per Author Identifier, el DAI, que és el sistema que hem fet servir en el portal Narcís, el portal de la recerca holandès, però ho han tingut molt fàcil. Jo penso que tothom els dona molt de mèrit i entenen molt, però és un país, com deia el Pablo, petit. Tots els CRIs fan servir el mateix sistema. Nosaltres aquí tothom tenem el que podem. Tots tenen metis, tots ho fan de la mateixa manera i tenen un tesaurus d'autor, a més gestionat nacional, no? Per la biblioteca, diguéssim, l'equivalent d'una biblioteca nacional. Per tant, ho han tingut fàcil i tots els autors tenen un DAI i a més és un identificador persistent d'autor. Lattes, a Brasil, té 1.800.000 usuaris registrats, i ara, de fet, Brasil és un dels països que està... bueno, Brasil, millor dit, hòstia, no? En el cas d'Orchid, pues, estan en negociacions i es preveu que bueno, aviat es pugui fer alguna cosa. I després tenim els perfils aquests, no? Els perfils de temàtics, els de PubMed, o el que pugui tenir a l'Arxiv, el que sigui. També podríem parlar d'altres coses, no? Que ens arribem una mica cap al que hi ha el Pablo, no? Protocols d'autentificació i d'altres. Hi ha l'OpenID, que és això que et serveix després per registrar-te, per poder accedir a aplicacions web de forma fàcil. Els sponsors serien això, el Google, PayPal, Microsoft, però jo em vaig a posar una mica el barret d'Orchid i comentaré quatre coses. Autors, bueno, això és una pantalla, la primera pantalla, no sé si la veieu, és una fitxa de Narcís on apareix l'identificador. No es veu bé, però la presentació estarà disponible. La segona és una notícia que desmenteix, i la data no la veig ni jo, és del 2 d'abril del 2014, on la Biblioteca Nacional de Medicina desmenteix que estigui fent un identificador d'autor, perquè, diuen aquí, ja s'han posat d'acord amb Orchid per, no, per poder, i de fet ja ho estan fent, pues, la gent que té un Orchid, aquest Orchid, es passa directament a les publicacions de PubMed. I en el cas de l'europeu, doncs és en dues direccions. Per tant, no hi haurà un identificador d'autor del PubMed. Què és Orchid? Això més o menys em sap que tothom ho sap. És un sistema de registre que pretén donar-te un número, que és un identificador persistent. Està basat en ISNI. No us he dit que he passat la transparència tan ràpid, però de fet ja BIAF és un projecte nascut de biblioteques nacionals, també molt antic, com de l'any 2000, i el que va fer la Biblioteca del Congrés, la Biblioteca Nacional d'Alemanya, la Biblioteca Nacional de França i OCLC. I ara que s'hi han afegit d'altres biblioteques nacionals, però està originat en l'entorn bibliotecari. És un registre d'autoritats, i autoritats no només d'autors, sinó autoritats d'autors, de noms geogràfics i d'altres. Per tant, és un fitxer molt extens, amb molts registres, i allà està. Sobre aquest registre, també la Biblioteca Nacional de Catalunya participa, i la Biblioteca Nacional Espanyola, i això servirà, de fet, conté molta informació, és una font rica per la web semàntica. Però sobre BIAF s'ha basat ISNI. ISNI és una norma ISO bastant nova, té com 4 o 5 anys i és el número, un registre d'autor i creadors de continguts. Val? Aquí està tothom, no només els investigadors.
qualsevol hi pot aparèixer, d'acord? I aquest és un, el registre de ISNI d'investigadors, té al voltant de 800.000 investigadors i té una quantitat de registres molt superior, com 7 milions o una cosa així. Per què comento això d'ISNI? ISNI, que era un protocol, una norma establerta, i la gent es pregunta per què ara necessitem tenir un ORCID. Primera, perquè ORCID s'adreça als investigadors, i segona, que és totalment compatible. L'estructura és la mateixa, 16 dígits separat en 4, en grups de 4, per a l'ISNI i per a l'ORCID. I ISNI, o sigui, ORCID ha blocat uns números perquè tinguin cabuda aquests investigadors. Per tant, no serà un problema la interoperabilitat entre l'ISNI i l'ORCID. És interessant també destacar que una de les agències que poden registrar ISNIs és Ringle, que és la mateixa empresa a la que ORCID ha comprat la llista de les organitzacions per tal de nosaltres podem prenar el camp afiliació. Per tant, que tot està una mica relacionat. Què més fa ORCID? ORCID ofereix aquesta API, una API pública, per tal de que es puguin això, incrustar els identificadors en els CRIS i en d'altres. Hi ha qui s'ho vol posar doncs, en això, en el directori o en els recursos humans o el servei de nòmines o allà on sigui. És un sistema obert i el codi està disponible en aquest repositori de programari open source, que és el GitHub. I a més, això ells afavoreixen, encoratgen a la comunitat a que desenvolupen eines, no? I això després es comparteix en codi obert i perquè la gent en pugui treure un profit. És una organització, això, en principi, bueno, en principi en final, sense ànim de lucre, té molt poca gent treballant, es mou bastant això, no? Per al la comunitat i de fet es financia amb els diners que obtenen de les quotes dels membres. I també és veritat que en els inicis doncs, van tenir algunes alguns ajuts del govern i tal, però de fet es financia amb les quotes que paguen els membres. De fet funciona com això, no? Ells en diuen un hub d'informació, un nucli d'informació on cada vegada hi ha més coses. La primera missió d'ORCID era tenir un número. Ara tenim el número, ara podem interrelacionar uns identificadors, uns registres, una publicació d'un lloc a un altre, però a més anem a posar-hi més coses i cada vegada n'hi ha més. Ara hi ha l'apartat aquest de biografia, hi ha l'apartat de les afiliacions, educació, vida laboral, finançament, links amb d'altres identificadors, persistents o no. Es poden referenciar les variants de nom. Ara hi ha aquest projecte amb CashRai, que és com un megacris amb moltes taxonomies i això. Amb això s'està fent això, la descripció, les paraules claus. Vull dir que cada vegada hi ha més coses. ORCID, bueno, per qui no ho sabeu, va veure la llum a l'octubre del 2012. Té en data d'aquests dies 665.000 usuaris registrats. No sé si ho aprecieu, però a la part, a l'última columna, i en verd, a dalt de tot, hi ha els registres que s'han creat, que ara us explicaré què és el que vol dir això, que ho ha creat la institució per als seus treballadors o per als seus investigadors. Com veieu, hi ha diferents, hi ha això, 120 membres de diferents procedències, doncs la meitat és a Amèrica i un 35% a Europa, Middle East i Àsia. Després també veieu que pel que fa a què són, no? Repositoris, uns altres són universitats i centres de recerca, vull que és una mica variat. Aquí he posat unes dades d'accessos, de consultes a ORCID, a la pàgina d'ORCID. Nosaltres a Espanya sempre hem estat entre les tres primeres posicions. Fa poc ens va avançar a Xina, que era com era normal, i ara ens ha avançat Portugal, perquè Portugal el mes de novembre, Pablo, novembre, va signar com una llicència nacional
i han registrat així en molt poc temps a tots els usuaris. Llavors Portugal ha sigut la bomba. I bueno, hem baixat una mica, però continuem estant en aquí. I ara bé, qui està integrant? Qui està fent què amb Orchid? Doncs això, agències de finançament de la recerca, de fet n'hi ha dues que ho estan demanant, una d'elles és la de Portugal, que és obligatori, i una altra d'elles és una americana, associacions professionals també, per exemple l'American Geophysical Union, que és una superassociació, ho està demanant, editors, els primers van ser l'editor d'Accessible Indavi i Nature, ho estan demanant, universitats i centres de recerca, ara veurem què estan fent, si ho estan demanant o no ho estan demanant, i repositoris, CRIS i d'altres proveïdors de serveis, que veurem què significa. Aquí hi ha una llista que estic segur no podeu llegir, amb les universitats n'hi ha moltes americanes, però n'hi ha algunes d'espanyoles, que ara us explicaré quines són. Les universitats, què és el que fan les universitats? Doncs poden fer aquestes coses, diguéssim que és un pas gradual, no? Poden integrar l'identificador, insertar-lo al directori, al repositori de tesis o al CRIS o on sigui. Poden agafar les dades del registre d'Orchid i exportar-les al CRIS. Val? Poden agafar tot el que tenim en el repositori i amb això ho exportem al CRIS, l'actualitzem. Permeten també la importació de la informació del CRIS al registre d'Orchid, o sigui el pas contrari. Estan enllaçant els identificadors de la institució. Si jo tinc un número en el meu carnet de la biblioteca, puc enllaçar-lo amb el meu Orchid. Estan els més avançats creant identificadors pel personal investigador, per als estudiants i per al personal. Val? Podeu veure, aquí hi ha uns links que podeu veure quines institucions i quines organitzacions són membres i també veureu una gràfica, hi ha una gràfica que indica en quin nivell d'integració i què és el que estan fent, en quina fase estan. Ara, bueno, les universitats estan aquest any, és l'any de les universitats, estan posant les piles a Orchid. I de fet hi ha hagut dues coses grans que han fet que les universitats s'hi posin en sèrio. Una d'elles és aquestes beques que va donar aquesta fundació americana que bueno, va fer una crida i es van presentar uns quants projectes i es van valorar-ne 7, em sembla, 8. I d'aquests projectes el que havien de fer era veure com podien integrar Orchid en els fluxos de treball de la universitat, sigui en el repositori, sigui en el CRIS, sigui desenvolupant el que fos. D'aquí han sortit uns projectes que estan a la següent diapositiva i encara no s'han presentat, es preveu que al mes de maig hi ha un outreach meeting i es parlarà una mica del desenvolupament d'aquests projectes. Després el GISC i aquesta associació anglesa també han seguit el model americà i han fet una convocatòria, se sabran els resultats ara també, el mes de maig, la primera setmana del mes de maig, sabran els resultats de quines universitats finançaran amb 10.000 lliures per tal de fer el mateix que estan fent les universitats o organitzacions americanes. I com us deia, tot això més o menys es mostrarà o s'anunciarà en aquesta reunió que té Orchid, fa dues reunions anuals, la primera és aquesta, a Chicago, el mes de maig. Aquests són els projectes que aquesta Sloan Foundation americana ha finançat. No és com en el cas anglès, aquí quan es presentava el projecte havien de demanar una quantitat de diners, tant per les maquinaris, la persona, la gent, el temps i tal, i van sortir aquests són els projectes guanyadors i encara no s'ha vist, però es veurà en breu. Com veieu, els quatre primers de repositoris o bueno, el Purdue, aquest del Hub Zero, doncs això per integrar-ho directament amb els repositoris i un cop això estigui, doncs, bueno, tindrem el B-Space i tot això ja a punt. Associacions professionals també, i en el cas de CRIS doncs, també, ja amb els profiles
els profiles dels autors, les fitxes d'autors del CRIS de la Universitat de Boston o sobretot el de Vivo, no? Que amb Vivo han tingut una estreta relació. O en el cas de Texas, pues, amb el repositori de tesi. Tot això és als Estats Units, però què passa aquí? Aquí tenim algunes institucions membres, cap catalana, de moment, però hi ha el Consorci Madroño, hi ha la Universitat de Cádiz, hi ha la Universitat d'Oviedo, hi ha la Universitat de Saragossa i no sabem si, bueno, no sabem, no sé, no està clar si potser Andalusia serà o no serà membre. El que sí sabem és que en aquella gràfica que us he dit que hi havia una punta de color verd que s'estan creant els perfils de forma automàtica, doncs que la Universitat Carlos III i la Universitat de Saragossa han creat els registres per als seus usuaris de forma automàtica, ja ho han fet, el mes d'abril, el mes de març, perdó, i que la Universitat de Cádiz està a punt, ha passat la fase de sandbox i estan a punt de fer-ho. La Politécnica de Madrid està encara treballant amb això. Per què estan separades les universitats madrilenyes, si són part de Madroño? Perquè aquestes dues universitats van signar un contracte amb Orchid abans de que Madroño esdevingués membre. A la gràfica de la dreta hi ha el número de visites que s'han fet i bueno, Barcelona estem per davant. No sé per quant temps, perquè en quan Madroño estigui 100% operatiu, això serà. I què passa a Catalunya? Doncs a Catalunya passa això, que es va decidir l'any passat que el nou portal de recerca a Catalunya apostava per Orchid com a identificador d'autor. En aquests moments hi ha 3.575 autors de les universitats catalanes que tenen Orchid i el que jo sé és que l'Orchid l'hem de tenir en els CRIS de les universitats per tal que el portal en pugui fer l'extracció. Les universitats catalanes, els CRIS de les universitats tenen el camp, tenen un camp Orchid per tal que li puguis posar. No és obligatori posar-lo, no hi ha una pàgina que et redirigeixi en el que t'autentifiqui que puguis anar a Orchid i que puguis tornar a la pàgina del CRIS, però hi ha un camp i encara l'hem de teclejar. Que jo sàpiga, no sé si hi ha alguna universitat que ho tingui d'una altra manera. Algunes universitats el demanen a convocatòries internes. S'està fent difusió des dels vicerrectorats, des de les biblioteques i d'altres, i UNEIX el demanarà de forma opcional en les properes trameses que envien les universitats. Per tant, la manera d'extendre la iniciativa i treure'n profit és fent-lo servir. O sigui, si tens un Orchid, sisplau, això, fes-ho servir, no? El pots posar a la pàgina del departament, en el teu currículum, a la signatura del correu, en els profiles o en el CRIS. I ja estic. Gràcies. Bé, bona tarda. En primer lloc vull agrair als organitzadors el que m'hagin convidat en aquesta taula rodona. Jo, com ha comentat el presentador, no sóc del món de la biblioteca ni de la documentació, sóc professor, diguem-ne, investigador i sóc usuari d'algunes de les bases de dades, tampoc de gaires. I una mica el que intentaré explicar és, des del punt de vista del professorat, en quins inconvenients ens trobem en tot això, no? Algunes de les coses que tenia preparades han comentat aquest dematí en la conferència inicial. Bé, identificadors, ja veig que hagués hagut de posar identificadors d'autor. O sigui, quan jo poso identificadors em refereixo a identificadors d'autor. Bé, en quina situació estan els investigadors i com es referencien en la producció, diguem-ne, en la publicació de la producció de la recerca?
Doncs els investigadors, ja s'ha comentat aquest dematí, signen els articles de manera diferent al llarg de la seva carrera. I els que n'hem tingut un director de tesi que ens expliqui que només hem de signar d'una determinada manera perquè si no després no som prou visibles i de més, a part de que doncs, en l'època en què vam fer la tesi tot això tampoc no estava en marxa, doncs hi ha també altres motius. Llavors, potser comença amb la inicial del nom i el cognom i un bon dia presentes un article en un congrés o en una altra revista que et demana el nom complet. Si aquest nom complet resulta que és compost, a partir d'aquí totes les combinacions són possibles. I aleshores, doncs, al llarg del temps, jo m'han enterat que, doncs ara últimament que he estat omplint això de l'Òrquid, doncs que tinc, no sé si es veu gaire bé, doncs apareixo com de 8 maneres diferents en els articles que he fet, articles i patents. Des del nom complet amb accent i sense accent, amb guionet sense guionet, amb el nom i la segona part amb un inicial, i no és dels més complicats. L'altre dia amb la consola vam estar mirant i hi ha un professor que tenia el segon nom compost i us podeu imaginar les combinacions que hi havia. Clar, això és un problema, no? Ja es veu. D'altra banda, els investigadors també utilitzem diferents maneres de referenciar la institució a la qual pertanyem o a la qual estem fent recerca, tot i els esforços d'universitats i centres de recerca per dir doncs, que hem d'utilitzar una determinada manera de doncs, especificar la institució. Doncs no estem prou conscienciats i de vegades doncs, tampoc tenim prou temps i de vegades tampoc ens en recordem de com. La qüestió és que doncs, de vegades signem com universitat i departament, de vegades centre-departament, i per tant doncs, això també crea un problema addicional. D'altra banda, els investigadors sovint fan recerca en institucions diferents al llarg de la seva carrera. I per altra banda, doncs, les institucions, i això ens han comentat aquest dematí, canvien de nom al llarg de la història perquè són doncs, entitats dinàmiques, i doncs jo em vaig començar dient Politècnica de Barcelona, soc Politècnica de Catalunya, és la mateixa institució. D'altra banda, doncs, es fusionen centres. És dir, que no és únicament problema o culpa exclusiva dels investigadors, sinó que doncs, tot aquest context doncs, fa que sigui doncs, bueno, molt difícil o de vegades fins i tot en algun cas impossible fer recerca de la producció científica d'alguns investigadors. Dels investigadors, ja depèn diguem-ne de la complexitat i de les maneres com hagis signat. Quines són les avantatges com a investigador i avaluador de poder tenir un identificador d'autor únic? Doncs bueno, una mica ja s'han comentat. Primer, identificar inequívocament els resultats de la recerca d'un investigador, ja siguin publicacions, patents, etc., independentment de com aquest autor vagi signant al llarg de la seva carrera. També facilita doncs, la recerca de les publicacions, tant del propi autor com d'altres autors. Jo fins fa no fa gaire que no m'havia donat d'alta amb aquests indicadors. Quan volia saber l'índex H, doncs havia de posar el genèric, perquè si no poses el genèric només te'n surten uns quants. Si poses el genèric amb un asterisc, aleshores et surten tots els que es diuen com tu, que n'hi ha molts, i aleshores doncs, en comptes de no sé quants et surten 800 articles que s'han de depurar amb el temps que comporta i amb les possibilitats també d'equivocar-se. Per tant, diguem-ne que es veu la necessitat de tenir això, un indicador que sigui com el DNI d'un autor. Permetria doncs, facilitaria el coneixement de l'impacte de la recerca, els índexs bibliomètrics, les cites, etc., amb les avantatges i inconvenients que ja s'han comentat aquest dematí que fer servir doncs, aquests indicadors pot portar. Però a més, doncs, pot ser un complement molt útil a l'hora d'avaluar. I dic complement, cada cop més, doncs, quan estem en comitès d'avaluació, s'ha d'avaluar un autor, si aquest autor ha utilitzat el currículum vitae normalitzat, doncs els que fem les avaluacions, els que fan les avaluacions, doncs, tiren mà de les bases de dades d'Scopus o d'ICI per destriar una mica el gra de la palla, perquè la veritat és que utilitzar el currículum vitae normalitzat per fer avaluacions és una mica farragós. Surt bastant barrejat tot, a la part de publicacions et surten totes les publicacions, tant si són més rellevants com menys rellevants, i aleshores d'estriar això doncs és molt més fàcil fer-ho a través d'aquestes bases de dades. Doncs bé, doncs aquesta setmana passada m'he trobat que doncs, fent aquesta tasca, un investigador jove, que deu tenir uns 30 anys,
amb una trentena de publicacions, he intentat averiguar doncs, a veure, com, quines publicacions eren, on estaven publicades. Doncs m'ha estat impossible perquè doncs, primer signava amb el inicial cognom, després va canviar d'institució i va passar a signar amb el primer i segon cognom amb un guionet. Bueno, al final vaig arribar a la conclusió de que tenia com a mínim 3 o 4 indicadors d'escopus aquella persona. Si aquest autor no ho comunica i no fusiona els seus indicadors, resulta que tota la seva producció científica està dispersa en 3 o 4, diguem-ne, indicadors diferents i, per tant, doncs, no és visible. Vaig ser incapaç, en un temps prudencial, suposo que si m'hagués posat hores hagués pogut acabar esbrinant entre el currículum normalitzat i el que vaig trobar a les bases de dades, quina era realment la producció científica d'aquell investigador. Finalment vaig abandonar, és a dir, després d'una bona estona no vaig aconseguir diguem-ne, saber quines publicacions i quins índexs d'impacte i quines vegades havia estat referenciat o no. I és clar, això cada vegada és més important. Quan fas avaluacions de sí o no, de passa o no passa, això no és tan crític, però quan les avaluacions són doncs, que hi ha al darrere promocions, finançament, beques, premis, ajuts, etc., doncs aquestes coses poden acabar perjudicant en el sol·licitant. A més a més, doncs, bueno, indicadors. Doncs cada base de dades, una mica ja ho ha comentat la Consol, fa servir els seus indicadors d'autor, el Researcher ID de la Web of Science, el Scopus i tota l'altra ristra que ha comentat la Consol d'indicadors. És possible, com acabo de comentar, que un mateix autor tingui a la mateixa base de dades fins i tot 2 i 3 identificadors d'autor. I, per tant, un identificador únic facilitaria aquestes coses. Sembla ser que Orgit doncs, es postula com aquest indicador o aquest DNI d'autor. I, de fet, doncs, a la Web of Science, en l'última actualització que han fet, la que va entrar en funcionament el gener, ja permet cercar un autor amb l'identificador no només del Researcher ID, sinó de l'Orgit. Per tant, pots posar com identificador l'identificador d'Orgit i et surten les publicacions. Scopus encara no permet introduir l'Orgit, però té, d'altra banda, doncs, l'Author Search, que et permet doncs, una mica trobar la recerca d'un determinat autor, sempre i quan doncs, no tingui diferents identificadors. I últimament, des de fa potser 3 o 4 mesos, algunes revistes, quan envies un article públic, ja et demanen el número d'Orgit i et envien un correu electrònic dient que han rebut doncs, aquell article i que si en el cas de que es publiqui et demanen autorització, doncs un correu com aquest, per transferir-ho al Science Direct, al CrossRef i automàticament a l'Orgit. Això suposo és un correu estàndard que he rebut diverses vegades de diferents revistes, per tant és un format estàndard. Encara no he detectat que això s'hagi posat en marxa 100%, és a dir, he detectat una publicació que m'han demanat signar això, et fan identificar amb el teu correu electrònic i amb el teu password i demanen autorització per volcar-ho a Orgit. Però de moment encara no he comprovat que això sigui realitat, però suposo que si ho demanen, en poc temps això ja estarà operatiu. I aquí m'he permès doncs una mica, de les bases de dades que jo utilitzo, fer una mica una comparativa de coses que potser els que sou del camp us posaran els pèls de punta perquè tinc doncs, bases de dades, tinc perfils d'autor i que no són coses que es puguin barrejar, però doncs, per una banda tenim dues bases de dades que són les que jo més utilitzo, però n'hi ha d'altres i el camp de la ciència i l'enginyeria, que és amb el que jo em moc, doncs utilitzo bàsicament, o havia utilitzat només el Web of Science, bueno, doncs, bases de dades del 1945, té bases de dades al Thomson, Scopus és del 96, les revistes potser no és correcte perquè com que això és una cosa dinàmica potser ja tots tenen més revistes de les que he posat aquí, però perquè veieu l'ordre de magnitud, doncs Scopus té el doble de revistes aproximadament que el Web of Science, tenen eines per l'anàlisi, tenen recerca organitzada i fiabilitat. I aquí doncs, ja és una qüestió, una opinió personal. A Web of Science és molt bona des del punt de vista de que quan busques un registre, doncs els autors són correctes, l'any és correcte, etc. Scopus té moltes errades des del meu punt de vista, sobretot si les revistes
que estàs buscant són una mica antigues o les registres que busques estan publicats fa uns quants anys i sobretot si no són de bases no són de revistes del Sevier. I aleshores doncs li falten autors, de vegades un mateix registre està en dos anys diferents. És a dir, he identificat del meu currículum, que tampoc no és gaire gran, com tres o quatre pàgines d'incidències que evidentment no he comunicat i que estan allà. I per tant, doncs, buscar l'autor search d'un determinat autor sempre em fa una mica d'angúnia perquè no sé si tot el que té l'autor sortirà reflectit o no. I és clar, si comencem a mirar els índexs i de més, doncs, si la informació no és completa, els índexs que surten doncs, no són correctes. Per la meva sorpresa em vaig donar d'alta el Miscites al Google Scholar i automàticament sense fer res em va aparèixer com el 90% de la meva producció de manera correcta, vaig haver de treure un parell de coses que no eren meves i a més doncs, de manera molt fàcil i sense que m'hagin hagut d'explicar com ho he de fer, he aconseguit un perfil que és el que s'ajusta més al meu currículum real. Quines bases de dades utilitza? No ho sé, però hi ha molta més cosa que a la Web of Science i molta més cosa que Scopus. I tot i que a mi em feia doncs, molta angúnia el tema del Google. No? El Volcat a Orkid. Doncs, bueno, el Volcat a Orkid, primer has de buscar les teves contribucions o els teus registres a la Web of Science, depurar, passar-t'ho al Researcher ID i a partir d'aquí pots volcar selectivament el que vulguis a Orkid. Cosa que no permet Scopus. Scopus és tot o res. Conclusió, com que l'Orkid no detecta què és el que té carregat, et trobes amb un perfil d'Orkid que té els registres duplicats o triplicats, amb la qual cosa has d'invertir un munt de temps per depurar la informació que tens allà dintre. El format de la presentació, doncs el de Researcher ID, és prou bo, està bé, potser és més maco o igual el del Author Search, el del Google Scholar, està molt bé, ja us posaré després pantallazos perquè veieu què és el que vull dir, i l'Orkid és el més pobre de tots. Per lo menys, diguem la pantalla que surt a primera vista. Després, ja quan desplegues aquella finestra, que a més es tanca quan el ratolí surt de la finestra, en allà sí que hi ha bastanta informació, hi ha doncs, els links, els DOIs, els autors, etc. Però és bastant poc operatiu. Facilitat d'ús, bueno, és això que acabo de comentar. Actualització dels registres, doncs, bueno, quan publiques una cosa surten al Web of Science, si és que la revista forma part de la base de dades, automàticament, això sí, amb bastant retras respecte a la publicació de l'article, potser 3 o 4 mesos, això no ho havia parat mai a mirar, però ara que estic doncs, seguint una miqueta això, he vist que hi ha articles que han sortit al gener i encara la setmana passada no estaven a la Web of Science, cosa que a Scopus doncs, surten pràcticament quan tenen DOI i el Google Scholar també automàticament. Vull dir, coses que ja estan en premsa però encara no tenen pàgina, no tenen volum, ja pots accedir a l'esborrany de l'article. Per tant, Tonsum és una cosa bastant lenta. I després, doncs, bueno, l'IndexHack en el Researcher ID surt a l'IndexHack amb la relació a les revistes que formen part de la base de dades, Scopus també, i el Google doncs, també. I tots tenen gestió de referències. L'ICI i l'Scopus són de pagament i el Google doncs, em sembla que és gratuït. No? I una mica aquest seria el resum d'aquestes bases de dades. Aquí he posat una mica uns pantallazos de com és la interfície en el Researcher ID Profile, per exemple. Doncs aquí no es veu, però surten camps clars i foscos, de manera que identifiques cada registre molt fàcilment. Tens a dalt el títol, els autors, la revista, a les vegades que està citat, el DOI, i si clicant en aquí doncs et surt el resum o et surt l'article complet, si és que estàs subscrit a la institució amb la qual pertanys. No? I bueno, és bastant amigable. El format d'Scopus crec que és una miqueta millor, és més endreçat perquè té una columna dels títols de l'article, una altra columna on hi ha els autors, l'any i la revista i les cites. Aleshores pots ordenar per nombre de cites o pots ordenar doncs, per l'any. Però i després clicant a l'Options doncs, tens possibilitats de tenir més informació addicional de l'ISBN de la revista, del DOI,
cosa que no está en primera página como en la anterior, pero tienes el DOI y tienes también el resumen. Y si doncs, tienes acceso al artículo complet porque doncs, la universidad o la institución está suscrita, doncs, también. Por tanto, el formato yo creo que es força bo. Aquí tenemos l'Orkid. Bueno, l'Orkid, como veieu, aquest es la vista desde el que gestiona el perfil, es decir, cuando yo entro dentro del meu perfil y puc esborrar, incorporar cosas, etc. El que entra desde fuera, doncs, només veu fins a la creueta aquesta. La paperera y la resta no ho veu. Y esta paperera doncs, permet esborrar un registro o no, y las otras dos icones et permeten doncs, fer-lo públic o no. Com veieu, el primer registro es un article que té doncs, el títol de l'article, té la revista y té l'any. Es veu bastant malament, no? Però bueno, després resulta que tres registres en sota també hi ha un article que té la mateixa, diguem, hauria de tenir la mateixa estructura, però només té el títol i només té l'any. Llavors finalment he averiguat aquest cap de setmana que depenent de la base de dades com carreguis l'Orkid, tens un format o un altre. Aleshores, si carregues d'Scopus només tens el títol i l'any, si carregues de Researcher ID tens el títol, la revista i l'any. Clar, això diguem-ne dona un format que és poc amigable, poc operatiu, per veure més contingut has de clicar dintre d'aquesta creu sobre una finestra, però no de manera permanent, sinó que la que marxes del ratolí marxa de la finestra es tanca i ja deixes de veure-ho, i com que a més no està numerat, no saps si estàs en el registre anterior o en el posterior, és a dir, jo crec que el format d'Orkid ha de millorar. I aquest és el Google Scholar, que té un format, doncs jo penso que és bastant, bueno, és molt net, cada registre està en un, o sigui, cada registre té un camp diferent, tens en blau el títol de l'article, a sota els autors, després la revista, pots clicar aquí sobre amb el citat per o l'any, ordenar per anys o per cites, tens a dalt el nombre de cites, l'índex H, d'una manera molt neta, clicant el títol de l'article sobre una pantalla on tens accés al DOI, informació complementària. Jo ja no entro a dir si l'índex aquest és el correcte o no i com el calcula, però bueno, sembla bastant coherent, diguem-ne, comparat amb l'índex que surt del Researcher ID, que és el de tota la vida, podríem dir, el més antic. Llavors, el format aquest, diguem-ne, trobo que és bastant, bueno, trobo que és molt net, molt fàcil d'utilitzar, i a més, doncs, carregar el perfil pràcticament amb un 90% o 95% és automàtic. I a més hi ha coses que no trobes en altres bases de dades. Inconvenients que troba l'investigador. Doncs els investigadors no tenen suficient informació ni són conscients de la importància que té l'identificador, per lo menys d'autor. Aquí poso identificadors, però em refereixo a identificadors d'autor. Perquè aquesta persona que té tres identificadors a Scopus no és conscient que la seva recerca no té la visibilitat que li tocaria, per exemple. I si ella no demana fusionar els indicadors, doncs apareix allà amb la seva activitat dispersa. Els investigadors no som conscients. D'altra banda, doncs, estan proliferant quantitat de plataformes, bases de dades, perfils, portals de recerca, currículums vitae normalitzats, DRACs, en DRAC em refereixo als sistemes d'informació de la recerca de cada universitat, que a l'OPC es diu DRAC, però que a cada universitat es diu diferent, i que cada vegada que s'obre un perfil o una plataforma d'aquestes, doncs has d'estar allà mirant que el que estigui sigui correcte, que sigui la informació, i doncs, els investigadors no poden o no volen invertir el temps, doncs el temps que jo he invertit en els últims mesos en aquestes coses, perquè doncs tenen feina a fer recerca. I els que no tenen feina no tenen coses que posar, diguem-ne, no? O sigui que aquesta és l'altra. És a dir, que si un no té gaire feina, potser tampoc té gaires coses que posar. I el que té moltes coses, doncs... Un altre inconvenient de l'Orkid és que, clar, tu et dones d'alta l'Orkid, no? Llavors entres i dius, ostres, no hi ha res, no? I aleshores diu, carregar manualment. I dius, tanco, no? Aleshores dius, bueno, el dia que per primera vegada em van demanar una revista això de l'Orkid, dic, bueno, doncs va, m'hi poso en sèrio. Dues hores amb la consol per telèfon perquè m'ajudés i m'ensenyés a carregar els meus registres a Orkid. Que això no, ja es veu que té un problema,
ni ella pot estar dues hores per cada investigador ni els investigadors. I aleshores, bueno, quan ella ha comentat que hi ha tots aquests usuaris d'Òrquid, jo m'he limitat a entrar als meus coneguts del meu entorn, departament, tal, tots tenen el número d'Òrquid. Entres allà, tots estan buits. Només he trobat un professor, ni el meu, no he fet una cosa exhaustiva perquè no m'hi dedico a això, no? Però dic, bueno, la gent del meu entorn. I fins i tot els dic, va, jo ja ho sé com fer, us ho ajudo a fer-ho. Ostres, els que són una mica sèniors diuen, no, no em vull saber res. No, que t'ajudo, que és molt ràpid, perquè no sé què, no vull saber res. És a dir, tenim un problema, tenim un problema. I tenia, bueno, comento, tenia actualitzades i correctes tots els registres dels diferents perfils, requereix molt de temps a l'investigador que no estan disposats a utilitzar. I llavors, si l'Òrquid ha de ser aquest DNI d'autor, home, ha de millorar bastant en la interfície, ha de millorar molt amb el bolcat de les dades, haurien de ser automàtiques i quasi automàtiques. Una cosa que m'he deixat de comentar, perills. Bueno, el perill de totes aquestes bases de dades és que després ja he comentat que s'estan fent servir per fer avaluacions. Però clar, si els perfils no són correctes, si falta informació, podem fer injustícies, per tant s'han de mirar amb molta cura. Però ja sabeu com som els investigadors, que al final doncs, el més fàcil és anar a buscar el número. I és clar, això té un perill, no? Des del punt de vista d'investigador i també d'avaluador. Vull dir que sóc conscient quan utilitzo bases de dades de que, a veure, allò és un complement, però que no ho puc fer servir únicament per fer l'avaluació, que tinc que tenir en compte més coses, no? Aleshores, doncs, bueno, conclusions. Es fa imprescindible l'utilització d'un indicador d'autor únic. S'ha de conscienciar els investigadors de la seva utilitat i això penso que és una tasca dura de les institucions i no és fàcil convèncer els investigadors. Potser la gent jove que està més avesada en aquestes coses de les noves tecnologies i tenen encara un currículum petit, si això es va volcant automàticament, en poc temps tindran el perfil correcte, però els que són una mica sèniors no en volen ni sentir parlar d'això. Per almenys és... Tampoc, a veure, jo estic extrapolant i la mostra que tinc tampoc no és molt exhaustiva, però déu-n'hi-do. El bolcat de la informació hauria de ser, si no automàtic, quasi automàtic, de la mateixa manera que jo m'he trobat amb Google el perfil pràcticament complet, doncs hauria de ser quasi automàtic i sobretot de mirar això, amb el bolcat, amb el contingut, és a dir, no pot ser que apareguin tres vegades en funció de... Perquè clar, no reconeix el que té carregat. I aleshores quan li dius, bueno, carrega'm de Crossred, que vam fer l'altre dia, doncs em carrega les coses que ja estan carregades, algunes perquè no tenen DOI quan ho he volcat del Researcher ID, perquè no està l'identificador, no hi és, però sí que tenen DOI, per tant Crossred diu, vale, te'l carrego, i et trobes doncs tres vegades, no?, amb els registres carregats. I clar, depurar això, la veritat és que porta molt de temps. Bueno, ha de millorar i ràpid perquè té competència amb moltes altres plataformes que estan molt bé, que estan molt bé, i aleshores doncs, bueno, penso que ens hem de posar les piles entre tots i sobretot, bueno, l'apartat 2, conscienciar els investigadors, això és molt important i és una tarea àrdua i difícil, eh? Àrdua i difícil. Potser no està bé que ho digui, però... I en principi doncs, això seria tot. Ja sé que ha sigut una presentació diguem-ne de més baix perfil dels que m'han precedit perquè doncs, són experts en els temes aquests, però això és la realitat real des del punt de vista de l'investigador. I moltes gràcies. Molt bé, no sé si algú voldria intervenir, fer una pregunta. Sí, aquí, sisplau. Hola, bona tarda. Felicitats a tots tres. Em dic Tomàs Baixet, sóc l'editor de la revista El Professional de la Informació i allà sí que exigim a tots els autors que doncs, donin el seu Òrquid. I també, sobretot, una cosa que plantejo ara, que és el nom de pila. Jo em pregunto per quant temps durarà l'absurditat de transformar els noms de pila amb la inicial, que és una cosa que va fer Thomson a l'època, o Lisi, vaja, a l'època que la informàtica era molt cara, llavors van dir, vale, tots els noms els convertim a la lletra inicial
y así tenim menys espai, necessitem menys espai de l'ordinador, però avui en dia és absurd. Han passat 50 anys i hi ha mil vegades més autors, hi ha una duplicitat de noms enorme. Jo no entenc com, ja s'ha dit aquest matí que les editorials són molt conservadores, no? I és evident que va per aquí, però a part de les editorials són els editors de les revistes que han, poden decidir que fan servir el nom complet. Jo l'altre dia vaig enviar un article a una revista de València i vaig posar tota la bibliografia, com sempre, amb els noms de pila de la gent. Doncs l'editor de la revista me'ls ha convertit tots a inicial. I, bueno, doncs, no et molestis, deixa'ls tal com estaven. No? I jo m'agradaria saber, tu que estàs a Edimburg, que tens aquesta visió tan europea i mundial, Pablo, si saps de que alguna tendència, he vist alguna revista ja que deixa els noms de pila, però són molt poques i això és el que a mi m'exaspera, m'estranya, que permaneixi aquesta absurditat. Tan tonta, no? Que sembla que lo científic sigui posar el nom de pila a l'inicial, en comptes del nom complet. Gràcies. Me parece una excelente pregunta. Quizás las revistas de acceso abierto que son más modernas en sus procedimientos en general tengan mayor tolerancia respecto a esto, que tal como dices es absurdo, digamos, es una herencia del pasado. También estamos muy apegados a las tradiciones de alguna manera y seguramente reduce el nivel de complejidad a la hora de escribir nombres en todos los idiomas del mundo. Me pregunto, pero sí, comparto completamente tu estupefacción ante esto y nunca me he parado a pensar si puede ser una tendencia que esté cambiando. Me da la sensación de que las revistas de acceso abierto son más flexibles, pero no podría asegurarlo. De totes maneres, això tampoc resol el problema definitivament, perquè llavors tens el primer cognom, el segon cognom, recomanació, guionet, guionet sense guionet, el nom amb accent sense accent, amb guionet entremig el nom, Anna Maria, bueno, doncs Anna, guionet, Maria, sense guionet, és a dir, que sí, sí, l'identificador no. El resol el tema, dius, bueno, jo poso el meu identificador i ho firmi com ho firmi, sóc aquesta persona. A l'Orkid fins d'aquí 10 anys no començarà a ser útil, de veritat, quan ja tothom utilitza l'Orkid. No, jo em referia només al nom de pila. I a mentalitzar la gent, no sé si coneix, però bueno, algo haurà fet, ja hi ha uns 10.000 inscrits. Vam muntar una web que es diu Iralis perquè la gent es mentalitzi de que han de signar o deixar el cognom de la mare fora, com es deia aquest matí, o utilitzar el guionet. Hi ha hagut molta resistència també per part de la gent. A la meva revista els hem obligat tots a iralitzar-se, que diem, no? A posar un guionet entre els dos cognoms. Pues clar, això és un nom artificial, jo no em dic així. I ens demanen, sisplau, quan els enviem el PDF perquè doni l'aprovació final abans de publicar, traieu-me aquest guionet, que jo no firmo així, dic, ho sento. Si no és en guionet, no signes, perquè esclar, després... Incrementes el nom de possibilitats. No, perquè amb el guionet si, ja no. Jo home, no he signat mai amb el segon. Si a partir d'ara començo a signar amb el guionet i el segon o sense guionet i segon... A veure, si tu ens envies sastre amb el teu segon cognom, et posarem el guionet, punto. I perquè tu, a partir d'ara, ja hauràs de signar així, això és clar. Però ja no publicaré. És que són faves comptades. Si després es vol estar a les bases internacionals bé i no ve d'escriure... Amb el número tot... ja està... Sembla molt més fàcil el número. No, jo no t'obligo. El problema antic, que ja no puc resoldre el problema. Jo no t'obligo que posis el segon cognom, però que si el poses, el nosaltres t'hi posarem guionet. Perquè si no, sortiràs amb el segon cognom. Serà pitjor. Sí. Com el primer cognom amb una inicial, com els americans, i el segon cognom serà el que també n'hi ha d'aquests. Totes les variants que vulguis, sí. Però nosaltres els diem tot. Dos registres de caràcters amb una inicial opcional al mig. En el teu cas seria Anna M. Sastre. Punt. Perfecta. Hola, buenas tardes. Tenía una pregunta para cada uno. La primera para Pablo. Cuando has puesto el ejemplo de João Moreira, estamos hablando de la Universidad de Oporto, y ellos ya mucho antes del Orkid tenían en Cigarra todo integrado, ¿vale? Tenían la financiación, tenían un perfil público de investigadores, tenían hasta el ALEF integrado ahí mismo. Evidentemente con Orkid solo mejora. A su vez, ellos también están trabajando con el equipo de Cristina Ribeiro en su propio Dropbox, digamos, buscar dentro de los propios datos de investigación, ¿vale? Ese sería el modelo
o un modelo que podría seguir un conjunto de universidades de cualquier parte de España y sería aplicable? Un detalle, cuando dices antes de Orkis, me imagino que quieres decir antes del CERIF. Así es. Sí, déjame comentar al respecto. Hay una página web en la web de Ork de Eurocris que se llama DRIS, que es Directory of Information Research Systems, que trata de proporcionar un directorio de todos los sistemas CRIS que hay funcionando en Europa, en principio. El nivel de cobertura es muy bajo todavía porque ha tratado de centrarse en aquellos que utilizan CERIF y no hay tantos. En realidad, muchos, la mayoría, no utilizan CERIF. Pero Cigarra, que es como se llama el CRIS de Porto, está. Y hay una descripción excelente que ha puesto Lilla Ribeiro describiendo todo lo que hace. Y efectivamente, podría ser el modelo. Es un sistema que se desarrolló in-house, que lo han hecho departamento por departamento en la Universidad de Oporto. Lo que quiere hacer FCT, el coordinador portugués, digamos, de la ciencia y tecnología, es tener un sistema que sea capaz de interoperar con Cigarra y otros CRIS que hay y otros repositorios que hay en Portugal, pero no necesariamente utilizará el mismo software, ni probablemente la misma cobertura. Lilla en Portugal tiene un estándar de vicerrectora como jerarquía, digamos, lo cual es unas posibilidades enormes para generar un software que tenga una cobertura tan amplia. No suele ser el caso en las universidades que la persona que lleva el CRIS tenga un margen de maniobra tan amplio, pero sí, es un sistema modélico. Vale, pero está Lilla, está Eugenia, están todos. Sí, sí. Cumplen PDI, PAS, la organización. Sí, sí, hacen lo todo. Lo cubren absolutamente todo. Hacen todo, hacen los horarios, las horas lectivas de los profesores, hacen docencia, hacen investigación, las tesis, lo cubren absolutamente todo. Lo único que no puede uno poner un sistema tan complejo como modelo para los que no tienen nada todavía o pretenden utilizar su repositorio para alimentar un CRIS nacional. Vale. María, y una muy rápida para Consol. Los modelos que has puesto de Carlos III y Zaragoza, estamos hablando de dos software, que uno es de Universitas 21 y otro está basado en el sistema del CER. ¿Vale? ¿Eso va a ser así de fácil o no en España, que tenemos tantos CRIS hechos ad hoc y tipo configurados desde cada propia universidad y que la mayoría de repositorios trabajan sobre DSpace? Y una última pregunta. ¿Qué vamos a hacer si una institución la adopta a nivel institucional con las afiliaciones, la doble afiliación del profesorado, Instituto CSIC, Universidad? ¿Dónde se van a quedar? El problema lo estamos encontrando en las citas. ¿Cómo firman? Están firmando por los institutos. Primero, empiezo por la segunda pregunta. El autor va a tener un registro ORCID y podrá indicar allá tantas afiliaciones como quiera, por tanto, y eso es un número que registra autores. Tú puedes indicar información de la institución, organización, del quien te financia, lo que quieras, pero es un número por autor. Por tanto, de la misma forma que puedes tener un número de autor y hacer un link a tantos sitios como quieras, introducir tantos identificadores como quieras, podrás introducir tantas afiliaciones como quieras. Esto, tú puedes poner más de uno, puedes tener un histórico, puedes poner lo que quieras, como más de un correo electrónico, bueno, infinidad de cosas. Puedes duplicar el campo, quiero decir. Esto, la segunda pregunta. Y en cuanto a la primera, como te he comentado, estos proyectos americanos van a dar sus frutos muy en breve. Y allí va a haber todos los que están con Fedora, están con CERN, están con DSpace, están con Eprints, está con todo tipo. Ahora, también es verdad, yo no conozco bien la infraestructura de repositorios, quizá tú conoces mejor, Pablo, pero sí es verdad que Zaragoza, por ejemplo, o sea, habla con Miguel, él te dirá cómo ha hecho para hacer esto. O sea, primero han suscrito la cuota de miembros y después han trabajado duro para poder hacer eso, pero ahí requiere un soporte técnico que muchas universidades no tienen, que es por eso que falló un poco el tema de Oviedo. Pero en Zaragoza, Urdangarín es que lo ha hecho muy rápido lo han hecho súper rápido, no se ha cargado 2.000 o 3.000 autores.
muy rápido lo ha hecho. Por tanto, sí. Dos detalles nada más. Yo estuve trabajando en el Consejo montando Digital CSIC en su momento. Cuando íbamos a los institutos en Valencia, cada investigador sabía si era personal CSIC o era personal de la universidad y firmaba de acuerdo con esto, según es mi experiencia. No sé, esto era el caso, en fin, como comentario. En relación con los sistemas CRIS, aunque hay una enorme dispersión de sistemas, hay muchos que son relativamente comunes. Por ejemplo, Universitas 21 lo tiene la Oberta aquí, pero lo tiene Sevilla, lo tiene Alcalá, lo tiene la Carlos III. En el momento en el que una de ellas, particularmente la Carlos III ahora mismo, encuentre la manera de integrar los ORCIDs creados en su Universitas 21 Investigación, los demás deberían poder utilizarlo con cierta sencillez. Y el punto clave, que es lo que comentaba Ana María, es lo que hace falta en realidad no es integrar los ORCIDs dentro del CRIS, sino que sea interoperable. Toda la información que hay en el CRIS pueda salir al ORCID y el investigador no tenga que estar peleándose con las estrategias de importación automatizada, sino que todo entre desde el CRIS, digamos, donde ya está codificado. Es decir, los proyectos están en el CRIS, supuestamente, las financiaciones están, los funders, las afiliaciones, las publicaciones, las patentes, todo eso ya está almacenado en una plataforma. Por tanto, lo que hace falta es buscar el acomodo XML que permita la interoperabilidad entre una cuenta de ORCID, que esté a priori vacía, y el CRIS, que ya contiene toda la información que debe estar en la otra cuenta. ¿De acuerdo? Se irá desarrollando poco a poco. Cada CRIS es un mundo, pero es una iniciativa que hace falta hacer. Hola. Me he perdido un poquito con la presentación que ha hecho antes Pablo y posiblemente la respuesta está en lo que ya has explicado antes, perdón si es así. Me vienen tres preguntas a la cabeza. La primera tiene relación con qué arquitectura hay detrás de ORCID. ¿Quiénes son las entidades que acreditan? ¿Dónde están esas entidades? Y lo primero que me viene a la cabeza es la Ley Orgánica de Protección de Datos o quién tiene potestad sobre esos datos, cómo viajan esos datos, qué sucede con todo esto. Sobre la propiedad de los datos. Los datos, bueno, la iniciativa ORCID, todos los datos que el investigador ha depositado allí, los puede marcar como públicos o como privados. Entonces, los datos que el investigador marca como públicos son públicos para todo el mundo. Y una vez al año, ORCID, pone a la disposición de todo el mundo un fichero con todos los datos que están depositados en ORCID. ¿Vale? Pero el autor sabe esto cuando se suscribe a ORCID o cuando se registra para un ORCID. Hay una política de privacidad, pero los datos que el autor ha marcado como públicos, esos datos están disponibles para todo el mundo. Y aparte hay un fichero que tú te puedes descargar, XML, y hacer con él lo que quieras. Pero una pregunta, no m'he explicat bé, si jo agafo el software que heu pujat a GitHub, l'instal·lo a la meva institució, a partir d'allà jo sóc entitat acreditadora? No. Llavors, no. Qui són aquestes entitats? On són i on es guarden les dades físicament? Per Llei Orgànica de Protecció de Dades, i no és que sigui un fan del tema, al contrari, o sigui, em repel profundament, però hauríem d'estar dintre l'espai Schengen, en teoria, aquesta informació. Esto es un argumento de discusión bastante fuerte, sobre todo en países donde el tema de protección de datos es verdaderamente crítico. Pienso Alemania o Reino Unido. En España yo no he percibido tanta preocupación, pero sí los investigadores preguntan con cierta frecuencia por qué los datos van a estar en Estados Unidos. De modo que Eurocris particularmente, por mencionar el ámbito del que yo procedo, ha optado por no apostar específicamente por ORCID como el identificador por defecto, porque hay otros y porque se perciben algunas zonas de sombra, llamémosle, con este tipo de propiedades. Sin que yo diga que ORCID no cumpla con la ley de protección de datos. Es decir, es un tema que está en debate, los datos están abiertos como tal, digamos, no es que ORCID los vaya a comercializar ni nada por el estilo, pero sí que hay algunos elementos ahí debatibles, digamos. ¿No?
Hola, sí, Anna Casaldàliga, de la Pompeu Fabra. Felicitat als tres ponents per les vostres intervencions. Jo volia fer una aportació en relació a la intervenció de l'Anna Maria Sastre, que ens ha deixat una mica preocupats amb això de l'òrquid, no? Però està molt bé que ho hagis explicat des del punt de vista d'investigador el teu punt de vista, les preocupacions. I volia comentar que nosaltres a la Pompeu Fabra hem fet una aposta, estem ara en plena campanya de creació de l'òrquid. No ens hem subscrit a l'òrquid, sinó que fem que tots els professors doncs, el creguin ells, l'òrquid, però el que estem dient als professors que es creïn l'òrquid, és a dir, el número, que es posin els diferents variants del nom, que és molt important això que ens has ensenyat, no? Les diferents formes del nom, i sobretot que enllacin els identificadors que ells tinguin en funció del seu àmbit temàtic, és a dir, hi ha que tenen perfil al RSID, l'Scopus, el Google Scholar, deia el NET fins i tot, hi ha professors que el deia el NET no els interessa, però d'altres sí, depèn de l'àmbit que siguin, i també que enllacin en el CRIS del nostre CRIS, el portal de producció científica, i que l'apartat de Words, de publicacions, només hi posin allò que vulguin destacar, però que no facin la feina allà d'entrar a les dades manuals, que és una matada, vull dir que pensem que no té cap interès, i que potser en un futur, quan sigui tot això més interoperable, ja s'alimentarà de manera automàtica. No? Però pensem que no perquè encara ara no estigui prou solucionat això, ens hem d'esperar, no?, que l'òrquid funcioni millor, sinó que l'òrquid està molt bé ja, té molts avantatges per les coses que ja heu dit, i pensàvem que ara és una aposta de futur, però que ja ens hem de posar ara, no? I que fent aquesta, o sigui, creant-se els òrquids amb aquesta informació ja és molt important i que potser això facilita i treu una mica la preocupació dels investigadors, si els dius no cal que et posis totes les publicacions, sinó fes-te només els enllaços, apunta't a l'òrquid en el teu correu electrònic, a l'assignatura, on sigui, i que l'òrquid et sigui com una fitxa de presentació, una targeta de presentació. No, només era això, que em semblava que podia aportar aquesta informació. Gràcies. Sí, de fet, sí que he entrat amb una professora de la Pompeu, perquè em va enviar un correu electrònic per una altra cosa i tenia baix l'òrquid. Vaig entrar i, de fet, no tenia res en l'òrquid, o ho tenia, diguem-ne, tancat, però sí que tenia el Google Scholar en la seva adreça, tenia l'identity... Bueno, el número de Scopus i tenia el número del Web of Science. És a dir, que en el link aquest simplement et portaven els altres indicadors. Jo no he dit que ho fes manualment, no ho he fet manualment, ho he fet semiautomàticament. Què vol dir? Crear-me el Researcher ID, seleccionar, volcar i després volcar el que faltava de l'altra base de dades, però l'altra base de dades és todo nada. És a dir, saps? O sigui, el volcat és semiautomàtic, però després la depuració és manual. Molt bé, hi ha alguna aportació més, alguna pregunta més? Hola, una pregunta molt concreta ja per la Consol. A veure, si no ho he entès malament, has comentat que la pregunta, a veure si la situo bé, m'explico bé perquè és molt concreta, de la mateixa manera que hi ha problemes amb la identificació del nom dels autors, hi ha problemes amb la identificació del nom de la institució. Jo soc treballo a la Universitat Autònoma de Barcelona i si passeu això a l'anglès i li poseu una volta de la paraula surten moltes variacions diferents. No? Llavors, allà com a institució està allà reflectida l'afiliació doncs, de maneres molt diferents molt sovint. No? I això és un problema doncs, també, els investigadors ens hi troben contínuament. No? L'opció que ens dona OCCID des de fa poc és una llista tancada d'afiliacions. Aquesta llista tancada d'afiliacions, pots estar d'acord amb la proposta que fa, però la meva pregunta és si es vol canviar, si es vol anar, diguéssim, a la font, al registre d'autoritats que alimenta aquesta llista, de la redundància, què s'ha de fer i si es pot fer? Jo sé que institucions membres d'Orchid, institucions que han pagat per gaudir d'aquesta API privada i fer coses, han aconseguit canviar la llista de Ringel. Això és una llista que no és Orchid. Orchid ha comprat una llista en aquesta agència i els han venut amb aquests noms. Llavors, clar, sí,
De fet, ja quan la veus, bueno, jo també he mirat la meva institució, no? I clar, no està bé tampoc, però és millor que res, no? Tindreu? Llavors, pots tenir una opció, és, bueno, la opció que estem donant nosaltres és sempre has de posar com a institució, la institució mare, encara que siguis del laboratori tal, del grup tal, del centre tal, de la facultat, de l'escola, del departament, és igual, posa en el primer camp la institució mare, això està ben identificat, està el nom en català bé, i després en el camp departament, és un camp lliure i tu pots escriure el que vulguis, això és per una cosa. De cara a modificar la font, hi ha una adreça on tu pots escriure per modificar-ho. Jo no sé el cas que et faran, però si es pot fer, si es pot fer. I sé que institucions, et dic, membres han dit, no, jo tinc la institució, però és que jo vull això i vull el departament i vull el departament i que el departament i que el departament i ja els tenen. Clar, perquè la idea, bueno, la idea que probablement des del punt de vista de la biblioteca que ens anem molt bé és tenir un registre d'autoritats d'aquesta institució, no? I aquest registre d'autoritats en origen, jo vaig estar mirant això, vaig arribar al Ringol també i allà em vaig quedar, dic, ara no sé com s'ha de canviar, com se pot demanar que les 10 formes, per dir alguna cosa, 10 formes diferents que apareix l'autònoma estiguin totes sota un mateix paraigües i doni el mateix programa OCID, et digui, això... si tu vols, ets autònoma pots... i dalt, doncs d'aquestes 10 opcions que hi ha, el registre d'autoritats, diguem-ne, en termes bibliotecares, doncs la que és correcta és aquesta, on s'ha d'anar, diguem-ne, el PAC. Això tenir. Sí que és, si això t'ho puc passar, sí, sí. Això pots fer-ho. Sí. Ara, el que et dic és que sé que hi ha gent que el que també ha fet és això, demanar que per a la seva institució es creïn això, doncs, els subgrups, no? Diguéssim, els departaments o les institucions que... No, ja no vaig tan enllà, diguem-ne, és només aquest nivell de dir, escolta'm, el nom i totes aquestes variants, perquè per exemple la FECIT fa una recomanació, per dir alguna cosa, la FECIT té unes recomanacions de nom que no s'ajusten, no s'assemblen absolutament en res en el que diu l'OCID, i per tant una cabina una mica... i hi ha problemes per anar posant la bibliografia i posant-la actualitzada, damunt quan comença les opcions de noms que et dona la FECIT o que et dona estàs treballant, no casen, i si a la bona afegeix l'OCID ja dius, bueno, pleguem i deixem-ho córrer, perquè massa veus per la mateixa cosa, diguem-ne. El que passa és que també quan fas això i demanes un canvi de nom, diguéssim, a nivell d'institució, no? No sé si pertoca a la biblioteca que hagi de demanar en aquesta empresa que en canvi en el nom de la universitat ha de ser aquest o aquest altre, i que no crec que ho pugui fer qualsevol de demanar un canvi. Però... No, per això t'ho comentava, perquè jo, no. allà, quan vaig arribar a Ringgold vaig veure que hi havia una empresa al darrere que gestionava això i dic, parem, que aquí no farem res no, més. No, però algú amb pes pot demanar que canviïn això, sí. Gràcies. En ese sentido, la implantación que ha hecho Portugal de ORCID, que ha comentado Consol antes, que cubre la mayor parte de los investigadores que están trabajando en Portugal, se ha hecho trabajando con Elsevier, con Scopus, por un lado, y con Ringgold, por otro. Es decir, la FCT lo que ha hecho ha sido hacer mandatorio. No ha pagado apenas dinero. Es decir, como han hecho, ha sido FCT se ha hecho miembro de ORCID, y ha dicho literalmente, hay un proceso de evaluación, todo investigador que quiera ser evaluado tiene que registrarse en ORCID e incorporar automáticamente sus publicaciones desde Scopus. Él se hubiera puesto un equipo enorme de gente para actualizar Scopus en Portugal como consecuencia de todos los investigadores que, sobre todo en Humanidades, les faltaban la mitad de sus artículos, como ha comentado Ana María, o tenían Scopus duplicados, o no estaba actualizado, querían cambiarlo. De modo que ha sido una operación de beneficio mutuo entre Scopus Elsevier y la investigación en Portugal, y lo mismo ha aplicado para Ringgold. Hay un organismo en Portugal que no es de la FCT, sino del Ministerio, que tiene un directorio de instituciones actualizado y comprensivo, y entonces se han puesto ellos en contacto, se han hecho miembros de Ringgold como tal, que es una empresa y que admite el membership, de modo que exportaran a Ringgold todo el organigrama, digamos, institucional en Portugal, y los investigadores que eran obligados a registrarse en ORCID pudieran al menos registrar su afiliación de manera razonablemente solvente. Y de nuevo funciona aquí este estándar que es muy, muy común de ORCID, que es instituciones públicas e instituciones privadas trabajando para beneficio mutuo sin que ninguna de las dos recele de la otra, digamos, que es algo que aplica también, por cierto, en el ámbito del registro como miembro.
La causa de que haya tantos Orchids vacíos completamente es que son los publishers los que los han creado. Los publishers han creado Orchids vacíos para sus autores, de modo que los puedan tener controlados, y las instituciones no entran como miembros. Con lo cual, Orchid da una sensación desde fuera de ser una iniciativa de publishers, de ser una iniciativa privada y comercial, cosa que no es para nada. En cuanto haya suficientes instituciones miembro de Orchid públicas, universidades, centros de investigación, Orchid será una herramienta para las instituciones públicas, que es lo que debe ser, no es una herramienta para publishers. El problema es que hay una cierta diferencia en el ritmo de incorporación de organizaciones como tal. ¿Vale, alguna pregunta más? No, doncs... En relación a lo que ha dicho Ana María, Scopus es acusado de sus inconsistencias. De hecho, este Scopus Orchid en Portugal, muchos sectores, sobre todo ingenierías, han sido tremendamente críticos con esto, con cartas que no sé qué, con no sé cuántos. Yo me planteo ahora mismo ese modelo para nosotros en la Politécnica de Valencia, donde se está primando primer tercil de JCR, y me parece que no sería en absoluto aplicable. La FCT hizo un análisis multidisciplinar, es decir, cubría todas las disciplinas, ingeniería, particularmente software, o sea, computación ha protestado enormemente, humanidades no ha protestado tanto, aunque en mi opinión tendría más motivos. Es imposible satisfacer a todo el mundo, esto es claro. Y FCT lo que hizo fue su análisis, del cual se desprendía que Scopus era la base de datos que mejor cobertura proporcionaba a la investigación en su conjunto. Eran conscientes de que había disciplinas que estaban muy mal cubiertas y lo que hicieron fue sacar la evaluación automatizada, digamos, desde Orchid para esas disciplinas de derecho particularmente y pasarla manual, digamos, a comités de evaluación que no fuese automatizado ni a partir de Scopus. Ahora Scopus encantada, por supuesto. De modo que mejoró mucho la cobertura. Claro, los ingenieros de computación probablemente no estaban muy contentos con tener que actualizar sus perfiles en Scopus, pero eventualmente no les quedaría más remedio. Es así como funciona, me temo. Pero bueno, seguramente habrá opciones más que proporcionen mejor cobertura que Scopus para la UPV. Confío. Molt bé, doncs si no hi ha cap més pregunta, podem donar la sessió per acabada. Us esperem demà al matí. Demà segurament presentarà la nova versió del... Potser presentarà la nova versió del Carus. Ens parlaran de la gestió del coneixement al CERN i també parlarem de la figura del bibliotecari integrat dintre de grups de recerca. Moltes gràcies.